Avui, a Salviadoria, parlarem d'una planta que és 300 vegades més dolça que el sucre refinat i amb 0% de calories, interessant, i alhora amb molts minerals, l'estèvia. Doncs sí, estimats espectadors, estem a Lleida, al poble de Balaguer, envoltats de més de 300 espècies, amb Josep Pàmies. Envoltats d'estèvia. Sí, Una planta molt coneguda sí. per la gran majoria d'espectadors. Ara ja sí. Ja ha costat, ja. Ja ha costat. Ja ha costat perquè hi ha massa interessos. Estem parlant que és una planta 300 vegades més dolça que el sucre refinat. Sí, però quan el sucre que se'n fa de l'estèvia és 300 vegades més dolça. La fulla de l'estèvia és 7 vegades més dolça que el sucre. Quan se concentra en un refinat són 300 vegades. De quines propietats desconeixem de l'estèvia? Bueno, cada dia més la gent coneix que és un extraordinari per la diabetes, tant tipus 2 com tipus 1. El tipus 2 pot ser la curació total, la tipus 1 pot ser una millora extraordinària. Pel tema de la circulació, per això evita gangrenes als peus, pel tema del colesterol, pel tema dels triglicèrids, pel tema de la hipertensió, perquè millora el renyó i millora la circulació. És a dir, que ens trobem davant d'una planta que és polivalent, en molts aspectes, és a dir, que amb una infusió dolça i agradable, o menjant-la crua, Així. sí, així, doncs podem ajudar a resoldre tots aquests problemes del segle XXI, no? Que el segle XX i XXI. Grans problemes que tenim Grans problemes, sí, diabetes, hipertensió, colesterol, ansietat, triglicèrids. Que una sola planta pugui fer tant sembla impossible, però bueno, la gent que no s'ho acabi de creure, no li costa gaire provar, no val cap fortuna. Ara fet així, no? Has fet així, has agafat la fulla, o sigui, si mengéssim una fulla d'estèvia cada dia? Una o dos o tres, possiblement que el colesterol, si el tenim una mica alt, o desfasat, els paràmetres bons i dolents, s'equilibrarien. Com ens la podem prendre? En el cas de la persona que és diabètica. D'aquesta forma, si té les plantes a casa, només cal fer això, un brotet cada dia. Un menjat al matí, el dijú sempre és la millor toma, 2 o 3 vegades més durant el dia, així de senzill. Arribarà 6 mesos a l'any que no podem fer perquè la planta inverna, no? I que abans no brota i torna a pujar. Llavors hem de conservar, si tenim planta pròpia a casa, secar-la i fer infusions durant l'hivern. Aquesta és la seca? Aquesta és la seca, sí, fer infusions, sí. Molt bé. I aquesta és la que es pot menjar amb cru? Sí. Es pot menjar així, Es pot menjar així, tal qual? Sí. Seca? Sí. A veure. Molt bona. Dius que també va bé per la circulació. Sí, nosaltres veiem padrins que cap d'un temps depenen, diuen, he pogut tornar a ballar, ja no tinc aquella desorientació. Doncs clar, està estudiat que millora la circulació tant dels microcapilars, cap dalt i cap baix. Això estem veient millores amb l'orientació de gent grandeta, però també com que les gangrenes de peus diabètics tampoc no avancen perquè millora aquesta circulació. Triglicèrids, també has comentat els triglicèrids. Sí. Els triglicèrids és l'excés a vegades de menjar carns roges o llet, ens provoca aquesta grassa en sang que és difícil d'eliminar. L'estèvia és un gran cremador de grasses, no solament per la gent que vol perdre quilos, que lentament li ajuda, el millor és no prendre massa grasses animals, però quan ja estan a dins de la sang pot ser un problema. L'estèvia també ajuda a rebaixar aquests triglicèrids. Tenim un cas de 1.200, que són quasi 10 vegades més, que en 2 mesos ha baixat a valors normals. I on la podríem trobar, l'estèvia? L'estèvia se pot trobar ja a molts herbolaris avui en dia, o bé la Dolça Revolució, que és aquí on donem la garantia total de que són veritats molt medicinals. Encara que és il·legal vendre-la, s'està venent, vull dir que això és un gran avanç que hem pogut fer des de la Dolça Revolució, de perdre la por a vendre alguna cosa que pot ser tan beneficiós. Perfecte, doncs perdem la por, escoltem el nostre cos i veiem la gran de propietats que podem trobar en l'estèvia. Moltes gràcies, Josep. Gràcies.